Benvingudes a la cuina de l'Esquam. Avui, pasta amb crema de pistatxo. I per a fer esta delícia italiana per a dos persones només necessitem uns 80 grams de pistatxo, 2 dents d'all, un poquet de ceba, 200 grams de pasta i en el meu cas la faré amb nata i amb bolets. Primer de tot, posem a bullir l'aigua per a la pasta. A continuació picarem els 2 dents d'all i part de la nostra ceba. Atenció, no vos talleu els dits. I a continuació anem a batre tots els pistatxos. Pastre! Quan l'aigua ja estigui bullint, li tirem la sal i posem la pasta el temps que indica el sopaguet. Posem un poc d'oli a la paella i comencem sofregint l'all i la ceba. Jo vaig preparant-me ja els bolets. Li afegim el pistatxo. Li afegim la nata. T'olora millor del que pensava, Anem fent els xampis a banda. I una vegada ho tenim tot, a emplatar. I esta és la pinta que fa. Anem a provar-ho. Escolta! Prova-ho a casa i deixa'm els comentaris com t'ha eixit. Vaig a seguir menjant.